La mala reputació és un recull de 13 contes que tenen com a eix comú la dificultat que tenim les persones per conviure sense fer-nos mal. Són contes crec que bastant diferents, però tots giren una mica al voltant d'això, de les aparences, de coses que semblen però que no acaben de ser profundament, del que ens confessem i del que no. I també hi ha una mica aquesta idea de com ens costa conviure, una mica com si fóssim eriçons, que hem de trobar un equilibri entre poder-nos acostar per donar-nos calor i no morir-nos de fred en un raconet del bosc, però no acostar-nos tant com perquè ens punxem i ens fem mal, no? Llavors crec que els contes investiguen una mica com es pot trobar aquest equilibri, si és que es pot trobar.